Álvaro, que serà el porter suplent, Melvin, Aymar, Jacobo, Antonio, Mesa i Eric. Doncs aquests són els 22 protagonistes, una absència en el Real Madrid, el seu central, Borja. Borja, que ahir va veure la targeta vermella, va ser aquella jugada, Jordi, que era l'últim defensor, amb la qual cosa la falta va ser... Jugada manifesta de gol, i per tant, doncs, el van expulsar justament. També hi va haver un expulsat ahir a la Real Societat, a Asier Berzal. Sí. Va acabar amb 10, també va acabar amb 10 a l'Aqua Hotel. Sí, sí. Per tant, caldrà veure. Els tècnics de la Real ens han comentat que hem de tenir en compte un parell de jugadors. Tres concretament. Gorka Gorosabel, Miguel Álvarez. L'extrem esquerre i el davanter, Pablo Mentana. Veurem, aviam, les indicacions que ens diuen els tècnics de la Real si avui estan lluïts aquests jugadors. A veure què en treuen de si. Doncs serà l'equip donostiarra qui posi la pilota en joc. Recordin, dues parts de 35 minuts. 26 graus de temperatura, com han pogut veure sobreimpressionat fa uns moments, l'índex d'humitat, amb la qual cosa serà un partit per aturar-lo. Atenció a la velocitat, arribarà a la línia de fons, excepcional l'assistència. Molt bé, molt bé, molt bé. Bona jugada, molt bona jugada, Àlex Martín. Perfecte, sí, sí, ens va demostrar ahir amb el gol que era un gran jugador, sobretot amb l'esquerra, velocitat, gambada, molt control, molt equilibri, una conducció perfecta i sobretot arriba a la línia de fons i no està tabada. És a dir, sap que per allí, tirant la pilota enrere i el primer pal pot haver algú. Doncs havia connectat amb Iago, però no està encertat. Atenció, aquesta rematada! I un nou corna. Doncs aquí ha agradat una mica la Real, perquè l'ajustament de marca perquè ha rematat completament sol. Oreiro ha rematat com ha volgut. Aquí veiem la jugada repetida. És el jugador més alt. Sí, sí. Ara Joan, que ho intenta aprovar. Talla in extremis la defensa de Madrid i aquesta puntada d'Izan. Sí, una mica la va avalar perquè és més escarrà que detà. Sí, sí. Ha sortit molt desviada. La jugada repetida després de tot un seguit de rebots. La puntada d'Izan. Juga Àlex Martín. Ui, falta. Doncs falta, però del jugador de Madrid. Sí, perquè l'ha volgut apartar. No, saps què passa? S'ha tirat a sobre. O sigui, ha sopegat ell mateix a terra i s'ha tirat a sobre, al contrari. Però bé... Molt ràpid, eh? Canvi de ritme, el que sempre dius tu, no? Aquesta bicicleta, i ell mateix és el que impacta sobre els jugadors. Amb el seu afany d'arribar a l'autopassada. Juga el Madrid de primeres, molt bo aquest toc de qualitat, buscant Àlex Sánchez, que torna a fer la diagonal, però se li ha acabat. Mira, ha provocat la falta. Tot i així ha fet una falta, eh? Una falta molt perillosa. Quan t'obliguen d'anar a diagonal, horitzontal o cap enrere, sempre et trobaràs un embut central difícil d'això, perquè et trobes un munt de jugadors. Aquest és el mal menor, no? Han pogut treure una falta. Una, dos, tres, quatre. Quatre jugadors et sortiran sempre al pas. I top amb ells. Ui, se'l veu, no l'ha vist, no l'ha vist. Ha tardat excessivament Pablo Arenzana. No ha vist com per darrere pujava l'altra. Que veu ha fet ara Àlex Martín. Àlex Martín, que ha fet una finta amb el cos, es planta a l'àrea, la treu amb el peu, i gol! Finalment ha marcat Joan, que seguia la jugada, tot i que Javi Jiménez ha tocat amb el peu, la segona rematada ha estat inevitable, el gol del Real Madrid. Però fitxa't, d'una jugada contra el Real, que podia significar perill, la pèrdua. Ha sigut un minut embogit. I ràpidament aquesta cursa d'Àlex Martín, bona rematada. Aquí el porter fa el que pot, és a dir, la treu cap a una banda, però aquí l'altre pal està buit, la basculació està mal feta i aquí... L'arriba a tocar, amb la planta del peu. Aquí amb el peu, com un bon porter d'handbol. Doncs Iago, que marca l'1-0 en el minut 28. Doncs ara la Real ha de donar un pas endavant, perquè si perd, ja està, eh? S'acabó. Ai, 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 ai. Atenció!
I la jugada absurda del campionat, podríem dir. Mare, quin embolic s'ha fet, sí, Javi Jiménez. Sí, sí. Mans toves, que sí, diu. Sí, sí. Mans toves. Aquí veiem la jugada repetida, Jordi. Com li vota el tirant enrere. Aquí, però aquí... Aquí, és que... aquí estava més... No, està mirant al contrari. Va, aviam, està més pendent del jugador. Exacte, sí. I s'ha oblidat de la pilota. Exacte, sí, sí, sí. No, i aquí... No, justet, entra, justet. No entra, però... No. 10 minuts són un univers. Sí, sí. En un partit de futbol. Atenció, que ha rebut una topada Ethan. Álvarez ha perdut la pilota i assenyala falta a favor de la Real Societat. Mentre veiem a Ethan, que té les mans al rostre. Ah, però l'àrbitre has d'anar a veure a Ethan, no? Ja s'aixeca Ethan. De tota manera, el Madrid ahir va demostrar que és un veritable mestre amb la pèrdua del temps, eh? Quan es posa amb el marcador a favor. No, no, però... Recordem hi ha hagut un impacte en la cara. Sí, jo no dic que no hagi estat l'impacte. Però deixa entrar les assistències, sisplau. L'encarregat de treure l'out. Oh, quina sotana li acaba de fer Àlex Martín. I passada boníssima vertical, sortint ràpidament. Fixa. Avui s'està agradant, eh? No, no. Avui s'està agradant. Més, hi ha una cosa que ha fet molt... Més que l'espectacularitat de la sotana. La és, passada fixa, aquesta. Aquest... Arriba Joan. S'ha pogut recol·locar la Real. Atenció, la rematada. Ha estat... d'Àlex Sánchez, molt desviada a l'esquerra. Mira, Ico Ropero és el que mana. Quan ell senyala i alça el braç i va a sortir, ja ha sortit la pilota. És a dir... Ja va tard. Clar, i a més, aquesta defensa en horitzontal... Atenció, Joan! Rebutja! El xut està bloquejat per Iker Ropero, precisament el protagonista de l'acció que estava explicant anteriorment, Jordi Gonzalvo. Aquí veiem la jugada repetida, el xut de Joan, i com amb la cama esquerra, Iker Ropero, saps aquella sensació? Una passeta, sí, una... però sense fe. Exacte, sense el convenciment necessari. No? Però... Sí, sí, ho hem de fer perquè toca, però no estem convençuts ara aquest xut. Podria haver buscat alguna altra opció, segurament. El jugador de la Real, Gorka Gorosabel, però finalment canvis. Optat per aquest xut des de la de llarga distància. Bueno, per la Real. Mira, se'n va amb el 16. I aquests jugadors explosius, en pretemporada, tiren molt més del que d'això i es va carregant. Atenció, però... que recupera la pilota Ibai Cabo, trepitja àrea, centrada al segon pal. I corna. Pilota que surt a corna. Doncs, perquè no ha anat en tres pals, sí, sí. Si no... Sí, sí, ha estat un rebuig sense gaires miraments. Però fixa que les dues últimes arribades del Real, sí, sí. La Real Societat són errades, pèrdues de pilota del Madrid, d'una verticalitat amb els contraatacs. El desmarcatge final, guanyant l'esquena en el central, vertical, doncs, és fonamental. Falta. Un desmarcatge de ruptura, sempre. És a dir, pocs tocs, pocs tocs, però ben realitzats i, sobretot, molta profunditat per guanyar espai respecte al ritme. Bona. Aymar Medina! No! Encertat! L'ocasió més clara de la Real Societat. Excel·lent la passada d'Aymar Medina, jugador que acaba d'entrar... El terreny de joc, aquí veuen l'acció passada en profunditat, buscant la velocitat de l'Ander Astiazarán, però no ha estat encertat en la definició. Fixa que té perfil dret per rematar. L'ha tocat una miqueta, sí. El jugador del Madrid, i això ha fet que no hagis pogut precisar amb la rematada. Sí, però aquesta esquerra ha d'anar... Ui, ui. Centrada, pilota que queda solta, arribarà a peus d'Izan! I una altra vegada ha passat el mateix que en el primer gol. El rebuig a la primera rematada ha acabat. Hem vist que ha ensenyat una targeta. Sembla ser que és Arcos, no? El comarcat. Sembla que és Arcos, sí, que s'havia incorporat, com és habitual, en les jugades d'estratègia.
És el central, Espigada. Aquí veiem la repetició. Sí, sí, sí. És que demà jo crec que la targeta és per un presumpte fora de fora joc. Fora de joc, sí. És aquí. Però sempre el que aixeca la mà és el que trenca el fora de joc, o sembla. Habitualment no? Sí. Passa això. És a dir, aquest Àrits que ha salvat la targeta de gol. Doncs no, ha estat amb el dorsal 9 Jacobo l'autogol. Ah, Jacobo, al final. Vale. Sí, sí. No, és que físicament el juvenil s'assembla moltíssim, no? Així és, un minutet. Final del partit. Victòria del Real Madrid per 0-2 davant de Real Societat. El Madrid, Jordi, que manté les opcions de jugar la final, òbviament. Li queda un partit.